Music és una productora que té 30 anys d'experiència en el món audiovisual i crec que en aquests 30 anys s'ha convertit en un referent de l'entreteniment amb programes d'èxit, com Operación Triunfo, Cròniques Marcianes. Top Gamers Academy és un format que va néixer aquí a GES Music. Veiem que la gent jove, els nens, ja no miren la televisió, sinó que el que miren bàsicament és internet, i en el cas del Top Gamers Academy el que ens cridava molt l'atenció és que el que consumien era gent parlant de videojocs. I fruit d'això vam decidir que havíem de fer un programa o un format basat en això. El públic que mirava, a qui anava dirigit Top Gamers Academy, era un públic de 12 anys, més o menys, fins a... La nostra idea era fins a 20-25, però després ens vam trobar que no, que el món dels videojocs arriba molt més enllà i que hi havia gent de 35 i 40 anys que també estava interessada en aquest programa. Però nosaltres el que volíem sobretot era tornar a connectar les famílies una mica, no? Vull dir que sigui un format que vulgui veure el nen, però que també pugui arrossegar els pares pel fet de que un pare vulgui tenir interès en el que consumeix el seu fill i poder connectar amb ells. El que hem après amb aquest programa, sobretot de cara a la plataforma que anàvem, que era la plataforma Twitch, és que l'usuari no és el típic usuari com el que consumeix televisió, sinó que és un usuari absolutament actiu, que el que vol és que hi hagi una reciprocitat amb el contingut que està consumint en aquell moment.